Quan començarà l'acte de presa de possessió dels nous consellers i conselleres, un cop Esquerra Republicana assumeix el control del govern de la Generalitat només uns dies després, en aquest cas divendres, que Junts certifiqués, a partir dels resultats de la consulta de la seva militància, que abandonava el govern de la Generalitat. Tot això, quan encara no fa un any i mig de l'inici de la legislatura i amb els noms que entren a govern, són Natàlia Mas, en aquest cas que liderarà Economia i Hisenda, Manel Balcells, conseller de Salut, Gemma Ubasart, Conselleria de Justícia, Carles Campuzano, a Drets Socials, Quim Nadal, conseller d'Universitats, Recerca i Universitats, Meritxell Serret, Acció Exterior i Juli Fernández a Territori. Aquestes són imatges de fa només uns minuts, els nous consellers, en aquest cas Quim Nadal arribant, Gemma Ubasart, que ja no és tertuliana d'aquest programa, evidentment, aquestes noves responsabilitats obliguen i en aquest cas inicia una nova etapa professional. També en aquest cas Manel Balcells, el nou conseller de Salut. Aquest ja és un dels consellers que hi havia al govern, Joan Ignasi Elena, conseller d'Interior. Crec que la de blau, si no vaig fixar, és Meritxell Serret, sí? En aquest cas, consellera, com deia, d'Acció Exterior. No sé si us ha sobtat algun dels nomenaments dels nous titulars dels departaments. Vols que comenci jo? Sí, tant. Home, sobtat sí, la veritat, perquè ja pel repòquer de catalanisme només hi falta el Duran Lleida. Si es tractava d'enxamplar la base, doncs realment aquesta és la línia, està bé, hi ha persones de gran reconegut prestigi, però un prestigi ja que ve del tripartit i alguns fins i tot d'abans. L'acció de govern només es pot jutjar quan ja comenci, però a mi em sembla que mal comencem, la veritat. La renovació de la política catalana no crec que passi per tornar a persones que ja han fet, tenen un abast llegat de representació a la política catalana. Ara s'ha de deixar treballar. Si aquesta és la línia que Esquerra ha emprès i creu que això li portarà a la independència, doncs jo seré la primera que els votaré. No, sorpresa a tots, perquè la veritat és que amb la discreció que s'ha portat, i això jo crec que s'ha de ressaltar, perquè estàvem acostumats a bastantes filtracions i s'ha portat amb una discreció i una celeritat, que també ho ha permès, bastant important. Per tant, sorpresa a tots. Sí que és veritat que alguna persona es podia més o menys intuir, com per exemple la consellera Mas, que juntament amb Albert Castellanos eren clarament aspirants al tema de la conselleria del Departament d'Economia, perquè havien estat ja amb anterioritat, tenen una gran expertesa i eren candidats absoluts. O en el cas de Gemma Ubasart, s'havia comentat la possibilitat en àmbits dels comuns que esperaven que, evidentment, Pere Aragonès fitxés algú més o menys d'aquest entorn. No diré pròxim, perquè jo crec que tots ells, els que representen espais polítics de passat, com Carles Campuzano, Gemma Ubasart o Quim Nadal, ja no tenen massa a veure amb els seus espais polítics, però sí que s'esperava que algú més o menys pròxim als comuns estigués a la llista. 5 minuts per les 9 del matí. Permeteu-me que anem en directe a la plaça Sant Jaume amb l'Anna Poch, que des de les 8 està, en aquest cas, controlant. Anna, bon dia un altre cop. Tot el que passa aquí, a tu ja ets dins. Em pensava encara és a fora. Anna, clar, això està a punt de començar. Clar, perdona, em pensava que encara eres a fora. Tu ets dins del Palau de la Generalitat. Aquí és on d'aquí uns minuts ha de començar aquesta presa de possessió. Ha arribat tothom ja? Sí, estan arribant els nous consellers, també els fins ara consellers de Junts per Catalunya, Victòria Alsina, Violant Cervera, Lourdes Ciuró, Jaume Giró, Josep Maria Argimon, estan arribant, també són aquí al pati de Tarongers, és el punt de trobada tant dels nous consellers com dels fins ara consellers. Després aniran cap aquí al costat nostre, que és on hi ha el Saló Sant Jordi del Palau de la Generalitat per prendre possessió del càrrec. Aquí, a la Galeria Gòtica, és on s'espera que hi hagi la compareixença del president a 2:15 del migdia. Pendents, doncs, d'aquest acte que és a punt de començar, un acte que durarà només mitja hora, sense actuacions musicals. Després hi haurà la fotografia conjunta d'aquest nou govern també al pati dels Tarongers. Hi ha uns 120 convidats, entre els familiars dels nous consellers. També s'ha convidat la mesa del Parlament. Hi ha, en nom de la mesa, com a presidenta en funcions, Alba Vergés, també la vicepresidenta Assumpta Escarp i els presidents dels grups parlamentaris
parlamentaris també hi ha, per exemple, Albert Batet, de Junts per Catalunya, Josep Maria Jové, d'Esquerra, i també hi seran la resta de presidents de grups parlamentaris, excepte Vox. Un acte, doncs, que és a punt de començar i després, també avui al migdia, la primera reunió d'aquest nou govern. De fet, avui comencen, podem dir, Anna, a treballar ja aquests nous consellers, conselleres, i això passarà només 7 dies després que en aquesta taula a l'executiu hi haguessin els consellers de Junts. Aquí també hem vist entrar els consellers, conselleres que ja no són al govern. Avui hi ha el traspàs de carteres, més enllà de la presa de possessió, oi? I sobre això què ens pots explicar? Doncs sí, a la tarda hi ha aquest traspàs de carteres. Ens fixàvem justament en si arribarien, com arribarien i amb quines cares arribarien els fins ara consellers de Junts per Catalunya. Cares no d'eufòria, acompanyats dels seus equips, per tant, són equips que han cessat, ahir el diari oficial va publicar el seu cessament, equips que pleguen, que han de donar relleu, no ho va decidir la militància de Junts per Catalunya, però molts dels consellers, Victòria Alsina, Jaume Giró, havien fet campanya activa per seguir a dins del govern, per tant, pleguen a contracor, han de deixar aquesta cartera, fer aquest traspàs. Ens fixàvem també si hi hauria representants de Junts per Catalunya, com dèiem, sí, de la mesa hi ha Aurora Madaula, hi ha també Albert Batet, president del grup parlamentari. Veurem com va aquesta relació a partir d'ara, per això també ens fixàvem avui en què es podrien dir uns amb els altres en aquest acte, perquè a partir d'ara tenen sobre la taula la sempre complicada negociació dels pressupostos, per exemple. Efectivament, gràcies, Anna. Poc, línia oberta per qualsevol qüestió que ens vulguis explicar aquí als matins sobre aquest acte que ens deies durarà aproximadament uns 30 minuts. Els pressupostos són justament el nus que ara haurà d'aconseguir desfer Esquerra Republicana, perquè, de fet, ahir, en aquest programa, entrevistava Oriol Junqueras, president d'Esquerra, i era molt clar amb qui volen que els digui sí, els doni els seus vots en aquests comptes de cara a l'any vinent. Pressupostos que, com hem explicat, va confeccionar el conseller Giró. És evident que això era en un govern entre Junts i Esquerra. Txell Ortiz, bon dia. També sumem a la soscap de política dels serveis informatius de TV3 en aquesta taula. Junqueras els demana, i ara el sentirem, en aquest cas a Junts, que els donin el sí. Junts posa condicions i diu que, evidentment, ells ja són fora del govern i, per tant, això s'haurà de negociar. I quan Junqueras diu no a que el PSC s'assumi, qui respon, i ho feia amb en Xavier Grasset aquesta nit, és Alícia Romero en aquest sentit. Escolti, nosaltres estem disposats a parlar-ne amb tothom i evidentment, si... Amb tothom, senyor Junqueras? Amb el PSC també? No. Bueno, de moment no, almenys, no. No ens agrada que ningú ens doni lliçons, nosaltres tampoc les donem, i a més crec que hauríem de deixar una mica aquesta rancúnia de banda i intentar trobar espais de retrobament. Crec que seria el millor. Ara bé, en tot cas, si el Junqueras diu amb el PSC no, doncs ja buscarà els suports. Ells, 1, 2, 3, fins a 33, en té. 1, 2, 3 fins a 33, efectivament. 33 tenen, en aquest cas PSC, que són els que van guanyar amb vots les eleccions, des del 14 de febrer de l'any passat. 33 Junts, 33 Esquerra, 32 Junts, sí, l'Anna. No, 33, 32. És que aquest és el repte, no? Amb qui aproven els pressupostos, perquè el president Aragonès no ha volgut, en aquest cas, prorrogar-los i no està entre les seves prioritats. Veurem si s'hi veurà obligat o no. Txell. Sempre s'ha dit que l'aprovació dels pressupostos és la llei més important d'un govern, però hem vist a les últimes dècades, i no només aquí, sinó a molts llocs, que la pròrroga pressupostària és un escenari molt factible a molts llocs del món i no en som una excepció perquè, de fet, els pressupostos del senyor Junqueras van estar prorrogats durant moltes legislatures després del 2017. Esquerra tanca la porta al PSC i el Junqueras obria aquesta porta a Junts perquè són uns pressupostos que ha elaborat el conseller Giró. Però estic convençuda que Natàlia Mas, quan agafi aquesta cartera, que també és coneixedora del departament, farà els seus retocs, se'ls intentarà fer seus, més enllà de que no faci grans canvis, perquè no és a temps de fer grans canvis. De fet, tota la feina que havia fet el conseller Giró, interdepartamental, de veure quines partides pressupostàries podria incloure, aquesta feina està feta.
Altra cosa és veure si es podrà retocar alguna cosa i si quan aquests retocs arribin a la taula de Junts per Catalunya seran capaços de dir que els volen aprovar o no, però hem vist que la pugna que hi ha és bastant important i no sé si això arribarà a bon port. Només dir que la pròrroga pressupostària inclou igualment, de totes maneres, aquests 3.000 milions d'euros més que venen del sistema de finançament. Per tant, sí que algú està intentant posar en dubte de si aquests 3.000 milions de més vindran o no vindran, aquests milions vindran. Altra cosa és si aquest govern, amb només 33, que és inestable al Parlament pels suports que haurem de veure si tindrà, és capaç que se li signin disposicions addicionals de crèdit perquè el marge de llavors de despesa és reduït. Estem veient imatges en directe des del Palau de la Generalitat perquè dèiem que aquest acte de presa de possessió dels nous consellers i conselleres comença just a aquesta hora, 9:02. Això és l'entrada del Saló Sant Jordi de Palau. Mentrestant, nosaltres aquí anem analitzant què és el que a partir d'ara passarà, amb aquest apunt que ens feia la Meritxell Ortiz. Míriam Khatibi, Sílvia Angulo, sobre això. Bé, a mi em sorprèn una cosa, que és que es pugui estar sempre negociant amb pressupostos com si fossin una carta més en un joc polític. O sigui, a mi és una cosa que no em deixarà de sorprendre mai, que sempre estiguem parlant de si s'aproven o no s'aproven els pressupostos segons si un partit es posa d'acord o no amb un altre. Com comentava la Txell, un govern inestable però sobresumat a un context que ja és inestable i que no sabem què passarà el proper any, estem amb una inflació que no es para de disparar, la gent jove no té accés a l'habitatge, el mercat laboral veurem cap a on va, però moltes contractacions estan aturades. O sigui, crec que no és moment per estar negociant amb pressupostos, per estar bloquejant coses o fins i tot tirant amb pròrrogues. El que passarà en els propers mesos, jo no m'atreveixo tampoc a dir passarà això o passarà l'altre, però crec que sí que necessitem solidesa, necessitem una defensa de l'àmbit social. I a mi, responent a la pregunta que feies al principi, Ariadna, un dels que més m'ha sorprès al nou govern és Carles Campuzano, precisament com a conseller de Drets Socials. Ell té una trajectòria molt llarga en l'àmbit social, però no deixa de vindre d'una banda política molt diferent a la d'Esquerra, almenys en aquesta àrea. I em sorprèn molt que aquests temes Esquerra hagi decidit que els pot portar una persona que ve d'un altre àmbit polític, almenys. Jo crec que sobre els pressupostos Esquerra ha fet els seus càlculs i després de vetar el PSC, perquè el que fa és vetar-lo aquí per poder negociar més lliurement a Madrid amb el govern del Pedro Sánchez, el que farà segurament és prorrogar els pressupostos i potser ni els presenta, és a dir, perquè es comenci la tramitació. Sap que Junts no li votarà mai aquests pressupostos, per molt que Junts ara comença una oposició encarnissada contra Esquerra, i el que sí que es canvia qualsevol coma d'aquells pressupostos que ha dissenyat el conseller Giró, ja no li aprovarà. Junts no li aprovarà. Llavors ha calculat que pot introduir aquests 3.000 milions, que pot introduir mecanismes que permetin que els 300 milions del pla de xoc social puguin incloure's també a dins dels pressupostos prorrogats, i ha calculat que li surt millor això que no pas intentar iniciar una negociació amb el PSC i amb els comuns. És a dir, jo crec que no arribaran a presentar-los. Ara sí que iniciaran una conversa de negociació amb Junts, que a les properes setmanes veurem que comencen a parlar amb Junts, però no crec que arribin a... La pròrroga ja està feta. Sílvia, mira, comença l'acte de possessió per el president Aragonès. Sentim-lo. Diputades i diputats, autoritats, benvingudes i benvinguts a la presa de possessió dels nous consellers i conselleres del Govern de Catalunya. És un acte de caràcter formal amb el qual les dones i els homes que entren a formar part del govern del país, amb tota la convicció, fan un pas endavant per servir la ciutadania de Catalunya. Abans de continuar amb aquest acte, voldria tenir unes paraules d'agraïment a les conselleres i als consellers sortint i al vicepresident. Pel seu compromís, per la tasca realitzada en tots els departaments. Les circumstàncies polítiques han portat a que el govern que vam iniciar el maig del 21 no hagi pogut continuar, però vull des d'aquí agrair com a president la tasca realitzada i estic convençut que en farem una valoració positiva precisament perquè hi ha hagut sempre la voluntat i la convicció de servir els ciutadans del país. Moltes gràcies, conselleres i consellers.
I també donar la benvinguda als nous consellers i conselleres del Govern de Catalunya. Certament, assumiu la responsabilitat en un moment difícil. En un moment difícil pel context econòmic, social, geopolític i també pel que fa en relació amb el conflicte polític amb l'Estat. Però ho fem amb tota la voluntat de suma i ho fem també amb la voluntat que pugueu aportar tot el vostre coneixement i el vostre saber fer per posar-lo al servei del bé comú, de la recerca per fer més fàcil la vida de la ciutadania. Amb l'acte d'avui, el Govern inicia de manera formal una nova etapa amb un equip renovat que incorpora experiència, voluntat de millora, expertesa i creativitat. Un govern que continuarà treballant amb la capacitat de pensar, escoltar i parlar a la Catalunya sencera, al país sencer, sense oblidar ningú i sense menystenir cap territori. I aquesta és la màxima exigència, treballar sempre per la Catalunya sencera, amb tota l'ambició i amb tot l'inconformisme. Per això, sense més dilació i perquè hi ha moltíssima feina a fer, cedeixo la paraula al secretari del Govern, el senyor Xavier Bernabí. Gràcies, president. Bé, doncs és aquest acte que durarà aproximadament 30 minuts. Ara detallen els decrets, en aquest cas que fan efectiu el nomenament dels nous consellers. Recordem, Natàlia Mas, en aquest cas al capdavant d'Economia i Hisenda, Manel Balcells al capdavant de Salut, Gemma Ubasart al davant de la Conselleria de Justícia, Carles Campuzano a Drets Socials, Quim Nadal a Recerca i Universitats, Meritxell Serret a Acció Exterior i Juli Fernández a Territori. És al Saló Sant Jordi del Palau de la Generalitat la primera, en aquest cas Txell Ortiz, que és nomenada Natàlia Mas. Qui és Natàlia Mas, Txell? Doncs Natàlia Mas ara està al Departament d'Empresa, però és molt coneixedora del Departament d'Economia, justament. Havia estat en temps de Junqueras i en temps del mateix Pere Aragonès i sempre al voltant de l'òrbita d'Esquerra. Doncs la primera consellera que acaba de prometre el càrrec... I la primera del Departament d'Economia de la història d'aquest grup. Sí, la primera dona que està al capdavant d'aquesta conselleria. Recordem que Pere Aragonès ha fet aquest breu discurs a l'inici, agraint als consellers sortints, als consellers de Junts, conselleres de Junts, els 7 asseguts a la dreta del president. Hem vist Argimon, hem vist tots els altres consellers, els que han sortit. Ara és Meritxell Serret qui és nomenada a Acció Exterior. És, recordem, Txell, una de les exiliades per l'1 d'octubre. És una de les exiliades de l'1 d'octubre, havia estat al capdavant de la Conselleria d'Agricultura del govern Puigdemont i està pendent del judici. El Suprem no va determinar que justament de la Conselleria d'Agricultura n'haguessin sortit pagaments per l'1 d'octubre i va desviar la causa al TCJ només per desobediència. Deia en aquest discurs que ha agraït Aragonès la feina feta als consellers de Junts que surten del govern. Ha parlat dels moments difícils que han de venir i també, en aquest cas, ha destacat dels nous consellers l'expertesa i la creativitat. L'expertesa, evidentment, amb aquest home és un dels veterans, diguéssim. Home, Joaquim Nadal, aquest era un dels noms que ha sorprès. Gatbell a Palau. El càrrec que assumiu al servei de Catalunya i amb lleialtat al president de la Generalitat de Catalunya? Sí, ho prometo. Quim Nadal, doncs, que torna a ser conseller, en aquest cas, de Recerca i Universitats. Ell ja havia estat al capdavant de Territori, ara no me'n recordo dels noms, Territori, Obres Públiques, de tot. Ha estat tot arreu, ara anava a fer tota la llista. Va ser mà dreta de Pasqual Maragall i després mà dreta del president. Va acumular en un moment Obres Públiques, la presidència, la consellera de presidència i portaveu. Tot en un paquet. Juli Fernández de Olivares, conseller de Presidenciable. Presidenciable. I alcalde de Girona durant molt de temps. Sí, en aquest cas, en aquest govern, qui estarà al capdavant de Territori, que era una de les responsabilitats que havia tingut justament Quim Nadal,
hi ha Juli Fernández. Qui és Juli Fernández, Txell? Havia estat alcalde de Sabadell, sempre també al voltant de l'òrbita d'Esquerra, ara diputat, i assumeix aquesta conselleria de Territori, que com veieu ja es diu diferent i ja no porta polítiques digitals perquè ha estat una cartera que assumeix Laura Vilagrà des de la Conselleria de la Presidència. Aquest ha estat un element que ha estat criticat per Junts, en aquest cas, el vicepresident Puigneró. Permeteu-me, però recupera habitatge, que crec que... Sí, recupera habitatge. Sí, és veritat, a partir d'ara aquest govern... Exacte, perquè hi ha, més enllà de noves cares en aquest govern, també noves atribucions i repartiment, en aquest cas de competències depenent dels departaments. Al capdavant de Salut, qui ja és Manel Balcells, agafa el relleu del exconseller ja Josep Maria Argimon, que ha estat, pels esdeveniments que ens ha tocat viure els darrers anys, segurament un dels consellers, podria dir, més populars. Home, sobretot perquè La gent l'ha identificat més, no? Ha hagut de parlar de la pandèmia, ha hagut de decidir, i per tant és... És més mediàtic, no? També estava sortia sempre al costat de la consellera Vergés als... I abans de ser conseller ja era mediàtic, perquè clar, ja es no coneixia. oblidem que la pandèmia va començar abans. I perquè potser a diferència d'altres territoris de l'Estat, justament l'àmbit de salut és un àmbit apreciat en la societat perquè és un espai on la gent hi va, no podem dir cada dia perquè pràcticament no anem al metge, però sí que ens bevem d'aquest servei de salut. Carles Campuzano i A Canadell. la resta de l'Estat també, no? Perquè dius... Sí, no, vull dir que especialment a Catalunya tenen la sensibilitat. Correcte. Carles Campuzano, que és un històric diputat de Convergència, passa a estar al capdavant de la Conselleria de Drets Socials i és, juntament amb Quim Nadal i amb Gemma Ubasart, les tres persones, els tres nous consellers, consellera, que venen de sensibilitats polítiques diferents a Esquerra Republicana i en aquest cas hi ha lectures que s'han fet apuntant als equilibris que vol fer el president Aragonès en aquesta nova etapa del govern. Serà interessant veure què fa Carles Campuzano, com deia abans la Míriam, perquè el tercer sector el coneix molt bé, però està tothom a l'expectativa de cap a quina direcció pot anar la seva política. Exacte, com ha estat president de la taula del tercer sector, ha estat a Dincat, al final és una persona que coneix molt bé, sobretot tota la xarxa social que hi ha a Catalunya, això és important, però a mi em genera curiositat. I Gemma Ubasart, la consellera, en aquest cas, de Justícia, a partir d'ara ja no, els espectadors ja no la veuran asseguda d'aquesta taula, era tertuliana dels matins de TV3 des de feia ja temporades, i ella havia estat al capdavant líder de Podem, però va sortir amb problemes, diguéssim, per diferències, en aquest cas amb Pablo Iglesias. I qui no ha tingut diferències amb Pablo Iglesias? Justament també en aquest programa. Malgrat que des dels inicis és una de les impulsores de tot aquest espai dels comuns. Però veurem també si tant a les òrbites del PSC com exconvergents com excomuns se senten seves aquestes figures. Han pres possessió del càrrec i que queda constituït el nou govern de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. Conselleres i consellers, gràcies pel compromís que acabeu d'adquirir amb la ciutadania de Catalunya. Un acte de responsabilitat que diu molt de tots i totes vosaltres. Vull agrair-vos que en un moment especialment complex, amb moltes dificultats, sense dubtar, des del primer moment, vau decidir fer un pas endavant per assumir responsabilitats per tirar endavant el país, per tirar endavant Catalunya i posar la ciutadania al centre de totes i cadascuna de les accions que portem a terme. Coneixeu molt bé quines són les prioritats del govern. En primer lloc, atendre les urgències del moment, especialment les provocades per l'encariment del cost de la vida que afecta a famílies, empreses, treballadores i treballadors. Impulsar la necessària transformació del país en àmbits tan importants com el sistema productiu, la lluita contra el canvi climàtic o el combat contra tota forma de desigualtat i discriminació. I finalment, afrontar també les qüestions de fons com són la determinació que tenim de decidir amb llibertat el futur de Catalunya, de posar el futur polític de Catalunya a les mans de la seva ciutadania i resoldre el conflicte polític amb l'Estat, amb democràcia i amb llibertat. Estic convençut que hi dedicareu tot el vostre esforç i que donareu el millor de vosaltres mateixos. No en tinc cap mena de dubte. I com us he traslladat personalment, sabeu que sempre em tindreu al vostre costat
per acompanyar-vos i fer-vos més fàcil la vostra tasca. A partir d'aquí, a totes i a tots ens correspon prendre decisions molt importants, des del punt de vista global, però també en cadascun dels vostres àmbits sectorials. I aquí us demano que mai oblideu que us deveu a la Catalunya sencera, al país sencer, a tots i cadascun dels ciutadans de Catalunya. En totes i cadascuna de les decisions que adopteu en el vostre dia a dia, partiu sempre de la necessitat d'enfortir la cohesió de la nostra societat, d'enfortir també la cohesió i l'equitat territorial. Partiu sempre de la necessitat de crear oportunitats per tothom i a tot arreu, amb independència del poble, de la vila, del barri o de la ciutat on es visqui. I que penseu i treballeu pel país sencer, per la Catalunya sencera, per Catalunya, que és, en definitiva, la seva gent. Penseu, parleu i treballeu per aquesta idea de país i busqueu sempre les respostes als vostres dubtes en els grans consensos. Davant de dubtes, grans consensos que existeixen a la societat catalana. Pensem en tots aquells punts de trobada que enforteixen i aglutinen el nostre país, amb propostes on s'hi sent inclosa i representada l'àmplia majoria de la nostra societat. Aquesta és la vocació del govern. Configurar una mirada oberta, inclusiva, constructiva, que ens hem d'exigir si volem avançar com a país. Una mirada centrada en els drets i les llibertats individuals i col·lectives, amb la màxima ambició. Perquè Catalunya sempre ha estat capaç d'avançar quan hem pensat en gran i no hem oblidat a ningú, de no excloure ningú, de no deixar enrere ningú. Pensar en la Catalunya sencera i cercar sempre els grans consensos. Aquesta és la millor guia per adoptar les decisions. Decisions que enforteixen el país, que ens fan més lliures i que, sense cap mena de dubte, milloren la vida del conjunt de la ciutadania. Gràcies a totes i a tots per fer possible aquesta nova etapa. Estic convençut que amb el valor afegit que cadascú de vosaltres aporta, farem avançar de nou el país, acompanyant a tothom amb la màxima ambició transformadora i amb tota la voluntat que la ciutadania de Catalunya decideixi el nostre futur. Moltes gràcies, molts encerts i molta sort a totes i a tots. Visca Catalunya i visca la llibertat. Bé, doncs el president aragonès ja amb tot el seu nou govern, en aquest cas govern sostingut per Esquerra Republicana, un cop Junts ja no és a la coalició de l'executiu de la Generalitat. És el Saló Sant Jordi, en directe al Segador Sonen Ara, presa de possessió dels nous consellers i, atenció, aquest discurs l'analitzem de seguida, perquè, si no m'equivoco, la paraula independència no ha sortit en aquest discurs, en l'acte de presa de possessió dels nous consellers i conselleres. Ha parlat de transformació del país, de treballar per la Catalunya sencera, de tenir una mirada oberta, però aquesta qüestió no ha dit res d'arribar a la independència i això segur, de ben segur, també té una lectura per part dels nostres contertulians. 9:19, tornem de seguida. La consellera Natàlia Mas, consellera d'Economia i Hisenda, ha estat la primera en prendre possessió del seu nou càrrec. Al Saló Sant Jordi ho hem vist fa només uns minuts en directe aquí als matins de TV3. Són les noves conselleres, consellers, els 7 titulars que a partir d'ara assumeixen els departaments que fins ara, fins divendres de la setmana passada, ocupava Junts en el govern de coalició. Un cop trencat el govern de coalició entre Esquerra i Junts, Esquerra es queda i ha col·locat totes aquestes persones amb les quals, ha dit el president aragonès,
es comença una nova etapa. El president aragonès, que Sílvia Angulo ha parlat de moments difícils, ha reconegut que no seran moments fàcils en aquest sentit, ha parlat i ha demanat treballar per la Catalunya sencera als membres del seu executiu i també ha destacat l'expertesa i la creativitat, entre altres qualitats, dels nous integrants d'aquest govern. Sí, ha parlat molt de cohesió, de la societat, de crear noves oportunitats i en tot això també ha parlat de la lluita contra el canvi climàtic, i una mica el que ha vingut a reflectir en el seu discurs és aquesta via ampla que vol també impulsar dins del seu govern. El que passa que les coses com siguin, a mi encara em sorprèn veure el Quim Nadal allà. És un cop d'efecte molt important que ha tingut el president aragonès en escollir aquestes noves figures amb noves sensibilitats. Però aquestes noves sensibilitats jo no sé si poden acabar en lloc de crear noves sinergies amb els partits amb els que necessita suports, que és sobretot PSC i Comuns, sobretot si Junts se li acaba girant l'esquena a l'oposició, si podria crear alguna mena de rancúnia entre els diferents partits. Ferran. Sí, no, jo no ho crec, Sílvia. El que arriba no és així. És a dir, aquests nomenaments no estan pensats, ni com diuen alguns, per fer una clicada d'ullet a determinats grups parlamentaris que puguin donar suport al govern. El govern té un problema al Parlament importantíssim, no el resoldrà Quim Nadal ni Gemma Ubasart, això està claríssim. Perquè aquests grups, aquests partits, Comuns, PSC, ja no tenen res a veure amb aquestes persones. Però no ha assentat especialment. Tant és així. A veure, hem de recordar que Jessica Albiach era la cap de premsa de Gemma Ubasart, vull dir... És que la vida va donant voltes. De fet, la Gemma Ubasart la va trucar per avisar-li que havien ofert... Sí, la Gemma la va trucar... Una deferència a la cap del partit que cosa està bé. Cosa que en Quim Nadal no ha fet amb els seus companys, però... Sembla que no ho va fer amb en Lilla. Jo crec que no depèn d'això, no ha estat especialment mal rebut ni crearà, jo crec que el problema de negociació al Parlament vindrà per altres paràmetres i que haurem de tenir en compte molts escenaris a la vegada, haurem de tenir en compte l'escenari de Madrid, haurem de tenir en compte l'escenari de l'Ajuntament de Barcelona, haurem de tenir en compte l'escenari d'aquí. Jo crec que això no passarà. El que sí que sembla amb aquest discurs, perdoneu, és que ha passat pantalla al president. És a dir, respecte a la setmana anterior i suposo que després del primer vertigen que va tenir quan va conèixer la notícia de que Junts sortia, sembla com si aquí no hagués passat res. Jo crec que la pantalla l'ha passat de tot, si em permets, perquè, és a dir, ja no tornem al 2017, jo crec que tornem al 2010 o vés a saber quan tornem. És a dir, a mi em sembla perfecte si el president de la Generalitat i el seu partit d'Esquerra ha decidit que el procés s'ha acabat i que, per tant, comencem una nova època, que l'eix nacional l'abandona perquè creu que ara no és el moment i que vol iniciar una via més social, més d'esquerres, etc. Però el que no es pot fer, si tu abrandes aquesta banda, el que no pots fer aleshores és dir que sota cap concepte pactaràs amb el PSC. No es pot estar, com ell bé va dir l'altre dia, a missa i repicant. Si tu abandones la via de l'eix nacional, que en el seu discurs no he sentit ni una paraula en relació amb allò que es va presentar a les eleccions, ni independència, ni referèndum, ni autodeterminació, ni votar, si tu abandones això, no per sempre, jo no dic que Esquerra deixi de ser independentista, simplement que fa un impàs perquè considera que ara hi ha altres prioritats, me sembla perfecte, ja decidirà la ciutadania si vol o no vol seguir aquest camí. Però el que no pots, si fas això, és després a l'altra banda no abraça el tripartit, que en definitiva és el que estàs escenificant. Aleshores has de dir, doncs d'acord, votarem al PSC, que abans el PSC ha de tornar unes pantalles enrere i dir que sí al dret a l'autodeterminació, que tenim una foto tots a casa on deien que sí al dret a decidir, el senyor precisament que ara és ministre. Doncs d'acord, li fas dir això, que el dret a decidir és un dret alienable de tots els pobles, els comuns ja ho han dit, que ha estat a favor del dret a decidir, i comences una nova etapa. Després ja els votants decidiran. El que no es pot és dir no a l'eix nacional, perquè evidentment han fet tant com han possible uns i els altres per trencar el govern, però tampoc no a l'eix, diguem-ne, d'esquerra, més d'amplitud de base. Per tant, tu no pots governar amb un 21% de la ciutadania, perquè això és absolutament contra natura, no té cap a res. Això són imatges en directe a les portes del Palau de la Generalitat. Míriam, de seguida et dono la paraula. Estan sortint alguns dels ja exconsellers, en aquest cas Josep Maria Argimon,
li agafa el relleu Manel Balcells. Veiem també a Lourdes Ciuró, que estava al capdavant de Justícia. Aquí hi haurà Gemma Ubasart. Hi havia algú més que ara mateix no recordo qui era. He vist que hi havia Josep Maria Gimón, aquest gentleman que fins i tot ara que sabia, estava algú fent una fotografia i s'atura Jo pensava que li oferirien quedar-se, mira. Aquest turista. Míriam. Sí, a mi em té confosa no el govern, sinó Esquerra Republicana. O sigui, és el que no acaba d'entendre en aquest discurs que ha fet Pere Aragonès. La qüestió de la independència no hi és. O sigui, parla de moltes coses i acaba parlant de qüestions de fons on sembla que fa una mica com una espècie d'amago de parlar del dret a decidir, però tampoc acaba parlant-ne. I en canvi sí que comença parlant molt de la cohesió, de governar per tots els catalans i les catalanes, fa gairebé com una espècie de classe magistral a tots els nous consellers i conselleres de com ho han de fer durant els propers, bueno, el que duri aquest govern, no? Però no deixen de ser frases que sonen molt bé, paraules que sonen molt bé, però que és molt difícil pensar com s'aterrarà això el dia de demà, perquè parlar de cohesió social, d'intentar arribar al màxim de cohesió possible, d'intentar treballar per tot el territori. Clar, a mi em sonava a un discurs que podríem estar sentint avui, com podríem haver estat sentint fa 4 anys, potser fa 4 no, just fa 4 no, però fa 10 sí, però és que potser també d'aquí a 5 tindria sentit. Està com molt poc connectat a la realitat. Crec que és un discurs que és molt correcte, però que és per salvar el dia d'avui i demà ja veurem què passa. Sí, un parell de cosetes ràpides. Tu, Anna, deies, no es pot governar al 21%. Bueno, és el que hi ha. O sigui, qui ha decidit marxar del govern és Junts. Vull dir, si hi ha un govern del 21% i no del 40%, perquè recordem que tampoc hi havia majoria absoluta, és perquè Junts ha decidit marxar. No, això no ha sigut una decisió d'Esquerra, ha sigut una decisió legítima de les bases de Junts que han dit no volem estar al govern. Han sortit. No volem estar al govern per unes prèvies, per una destitució, per un canvi de full de ruta. No, t'escolto. L'alternativa, que és legítim i lícit que Junts ho plantegi, és anar a unes eleccions. Bueno, jo aquests dies he parlat amb la gent de la taula del tercer sector, he parlat amb els sindicats, he parlat amb Foment, hem parlat amb tothom i en aquest país ningú més que Junts vol aquestes eleccions. Vull dir, ara, en aquests moments i en aquesta situació econòmica, anar a eleccions seria un despropòsit. Per tant, el govern haurà de tirar endavant com pugui. Una de les conselleres sortints, en aquest cas Victòria Alsina, exconsellera, que era, juntament amb l'exconseller Jaume Giró, 2 dels representants de Junts a l'executiu d'Aragonès, a l'anterior executiu d'Aragonès, que van fer campanya i que públicament, des del principi, pràcticament, Txell, es van mostrar a favor de no sortir del govern, deien, per seguir treballant i per tenir més força. Sí, justament ella, i pràcticament després que es conegués la pregunta que en sortia de l'executiva de Junts, ella i el conseller Giró han estat les 2 grans figures de dins del partit que han abanderat el sí, sobretot després de veure que el mateix secretari general optava per no fer pública la seva postura. Per tant, tota la base de militància que va votar el sí ho va fer molt en base a aquests 2 lideratges que es van erigir durant aquesta, podríem dir, minicampanya, i que veurem després a dins del partit quina sortida tenen aquests perfils després que no guanyés per majoria, podríem dir, el sector Borràs. Avui és el diari Ara, que faran els exconsellers i conselleres. Alguns es postularan per ser alcaldables. Sí, o alguns tornaran a veure, és normal que la Victòria Alsina, que té una trajectòria professional al darrere molt important, doncs torni segurament a l'àmbit privat o l'exconseller Giró. El que sí que és cert que el conseller Giró va dir públicament que volia quedar-se a l'executiva de Junts, que no volia marxar ni del partit ni de l'executiva, precisament per lluitar per aquest 42% que va donar suport a quedar-se en el govern. Ells 2 han estat les figures que s'han mullat més i s'han desgastat més també, perquè públicament prendre una posició a favor de quedar-se en el govern també era un risc, tal com estava la situació. I veurem què és el que passa d'aquí a... Jo no crec que sigui, si hi ha una escissió dins de Junts, si s'acaba trencant alguna cosa, sigui de forma imminent. Jo crec que encara estan en xoc i que s'han de pair els resultats aquests i pair que estan fora del govern i que estan a l'oposició. Això és un procés. És un govern que no té vicepresident ni vicepresidenta. Laura Vilagrà es queda com a consellera i això no passava des de feia molts anys, Txell. Sí, crec que des de Carod Rovira, si no m'equivoco, sempre hi ha hagut vicepresidència. Com s'ha de llegir això?
s'haurà de llegir que es vol que la figura del president aragonès es mantingui forta i al capdavant d'aquest govern que neix d'una manera abrupta després de la sortida que passa de ser un govern de coalició on evidentment sí que hi havia aquesta figura, la del vicepresident Puigneró, a un govern que ara mateix és monocolor. I Laura Vilagrà ja tenia moltes funcions, podríem dir, de vicepresidenta in pectore, sense tenir-ne el títol, però ara, sense ser-ho igualment, abarcarà moltes més funcions i es converteix en la número 2 del govern de facto. En el seu moment, justament el que van fer Jordi Sánchez i Pere Aragonès va ser pactar un protocol d'ordre de consellers, fins i tot perquè quedés clar qui anava primer i qui anava segon en depèn de quins actes. Ara també s'ha fet aquest protocol, hi ha aquest canvi, no hi ha vicepresidència i en aquest cas Roger Torrent es converteix en el número 3 d'aquest govern. Deixa'm recordar, el càrrec de vicepresident es crea durant les crisis del tripartit per al retorn de Josep Lluís Carod Rovira al govern després d'aquella sortida que va tenir amb la visita a Perpinyà, per les negociacions amb EDA, etc. Fins a llavors s'havia tingut la figura de conseller en cap i, de fet, Artur Mas havia estat conseller en cap, ho havia de ser en Carod Rovira, però va passar el que va passar i ho va acabar sent Josep Bargalló, que era en aquell moment conseller d'Ensenyament, i corre, el van haver de posar de conseller en cap de Pasqual Maragall. Després es va crear aquesta figura de la vicepresidència, però no és una figura... S'ha mantingut perquè els governs de coalició tendeixen a necessitar aquesta figura, la figura de vicepresidència. De fet, un dels problemes que ha tingut Jordi Puigneró és que el seu partit es considerava que no actuava com a vicepresident amb tota la força i intensitat que alguns ajunts haguessin volgut. Però no és una figura que tingui... que estigui íntimament lligada a l'estructura de la Generalitat. Ara que em parles de Junts, la relació entre Esquerra i Junts, més enllà dels pressupostos, passa per un moment complicat, perquè de fet ahir a RAC1 vam poder sentir com la consellera Vilagrà comparava a Junts amb Vox. De fet, a veure, durant tota aquesta legislatura del Pedro Sánchez hem escoltat que el PP l'acusava de govern il·legítim i de govern de Frankenstein. És una cosa que... i de més coses, no? I també, tant PP com Vox. Llavors, escoltar ara a la Laura Borràs dir que ho ha dit en més d'una ocasió des que se sap la consulta, que és un govern il·legítim, doncs quan tu has volgut marxar del propi govern, és a dir, has fet una consulta, has pres una decisió i has marxat del govern. Sí que és veritat que té 33 diputats, però tu no pots obligar-los a fer unes eleccions quan no és el moment, quan tothom et diu que no és el moment de fer unes eleccions. Llavors... Jo, si em permets, és a dir, il·legítim no és la paraula, és evident que la paraula és... Jo crec que es va equivocar completament. El que no és de rebut és que la resposta sigui que les actituds aquestes són de Vox, així no anem bé. És a dir, Junts i Esquerra ja va ser un matrimoni de conveniència després de les eleccions i jo crec que no tenien que haver arribat mai a governar junts perquè estava clar que els seus fulls de ruta eren diferents des del minut zero i per tant que era molt difícil entendre's perquè a més busquen un espai electoral molt semblant i això estava condenat al fracàs absolut. És a dir, i rebutjant les paraules de la Borràs, perquè no és il·legítim, tot allò que és democràtic no és il·legítim. Ara l'altre, comparar-los amb Vox, doncs també és una sortida de mare bastant considerable. Jo dic que hi ha una certa incoherència amb aquestes acusacions de Laura Borràs, perquè es poden dir moltes coses del govern de la Generalitat. De fet, a Junts s'ha imposat la idea que el govern de la Generalitat no serveix per res, que això s'ha de tancar. És autonomista, Sí, és autonomista i totes aquestes coses. Però, clar, considerar il·legítim el govern de la Generalitat, que surt d'unes urnes, etc., i considerar legítim el govern del Consell de la República, que és una entitat privada, que s'ha de respectar molt, però és una entitat privada que qui vol participar hi participa, qui no vol participar no hi participa, pagues la quota, estàs allà, perfecte, però clar, aquest és el govern legítim i el govern il·legítim és el de la Generalitat, em costa de creure. I sobre el que dèieu del 2017, jo crec, sincerament, que es pot discutir tot, però que aquest no és un govern que retrotrau als tripartits encara que es vulgui imposar aquest mantra. Que Pere Aragonès i Esquerra Republicana, amb totes les dificultats, i veurem si se'n surten, consideren que no ens podem quedar anclats al 2017, sí.
Que hi ha gent que s'ha quedat tancada el 2017 i a l'1 d'octubre del 2017 és evident. Ara, una altra cosa és si l'aposta de futur els hi sortirà bé o no. Aquest govern representa l'aposta de futur, que és, bàsicament, no deixar la independència de banda, sinó considerar que amb el 52% actual de l'independentisme no es pot repetir un projecte com el del 2017, perquè vam veure com va acabar, i que es necessita un projecte que sigui molt més ampli, aquest del 80% que aposta pel dret a l'autodeterminació, pel dret a decidir i tal. Això és possible o no és possible? Ho veurem, però en tot cas, vull dir, no és una qüestió de... És que ara han abandonat el projecte de la independència. Bueno, jo crec que s'ha de poder aconseguir aquest projecte de formes diverses, cadascú planteja la seva, i la gent, com tu deies abans, decidirà. Sí, per suposat. El que passa que el que tens intel·lectualment raó, però el que no es pot és oblidar la ciutadania. És a dir, els polítics, ja fa molt de temps que jo crec que ho hem debatut a molts anys. Bueno, la ciutadania. Has parlat amb tots? No, he parlat amb tots, no. He vist a 2.000 milions de persones al carrer demanant una cosa i han passat uns anys i els polítics han decidit que aquesta no és la manera d'aconseguir-ho. Per tant, podem obrir mils debats que facin falta intel·lectuals i polítics, però en definitiva, al final sempre decideix la ciutadania. El president Txell, si no em corregeixes, han estat que ha d'afrontar les qüestions de fons com són la determinació que tenim de decidir amb llibertat el futur de Catalunya, de posar el futur polític de Catalunya en mans de la seva ciutadania i resoldre el conflicte polític amb l'Estat en democràcia i amb llibertat. Sí, és cert que no utilitza les paraules independència, no utilitza la paraula referèndum pactat, però sí que en aquesta part del discurs aborda el que és un dels pilars del programa d'Esquerra, que és aquesta taula de negociació on es vol tractar l'amnistia i l'autodeterminació. Altra cosa és si se'n sortiran amb més o menys... I hauran de convèncer el PSC que torni unes pantalles enrere. Gràcies, cap de política de TV3. 2 minuts i 3:15 ens veiem segurament al llarg dels pròxims dies, perquè clar, ens va molt bé que ens ajudis a analitzar tot el que està passant i ens queda pendent veure quina és la fotografia del nou govern a partir dels taronges que encara no s'ha produït. Però a aquesta hora nosaltres avui també parlem d'Ucraïna perquè les autoritats d'aquest país mantenen l'alerta arreu per possible. L'hem viscut aquí, presa de possessió a les 9 del matí dels nous consellers i conselleres del govern aragonès i aquesta és la foto de família, fa només un instant. I aquí ja la primera reunió del Consell de Govern, nova etapa, deia el president Pere Aragonès, doncs ja s'hi han posat treballant i d'aquí una estona podrem saber, roda de premsa posterior, també amb el president, compareixença del president, nous detalls, línies del que pretenen fer. I tornarem dijous, 13